Bona nit a tots. Comencem el ple ordinari de novembre. Tenia que, abans de començar, excusa la presència de Cristina. Cristina, per motiu de confinament, no pot assistir. Així que prenem nota. Després, primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, 25 de setembre, i de 4 de novembre. Us informem també que la del 4 de novembre ha hagut un error informàtic i no s'ha pogut penjar. Aleshores, la deixem damunt de la taula, la del 4 de novembre, i ja la portarem en el següent ple. Per tant, només que sometem a votació i aprovació l'acte del 25 de setembre. Com que compromís no està directament el Partit Popular, sembla una observació. Una altra, abans de començar, sí que corregirem un error del carrer, que ens donen compte que no està... Sí, senyor Pérez. Sí, ja, però... No està bé. Sí. Una vegada que l'interessava marca molt bé. Pues res, després de veure el borrador de l'acte, ens continuem mantenint en la postura de que no es reflecteix exactament les paraules que vam portar, sinó que votem en contra i, si no m'equivoco, Julián tenia alguna cosa a dir. No, ara en això. Partit Socialista? Sí, quan votem a favor. Molt bé. Ja parlàvem sempre que la síntesi pot donar lloc a que no se posi totes les paraules tan literalment com se van dir, però en principi és el que parlàvem, el templete també el vaig dir l'altre dia. Després, urgències. Hi ha un punt, primer votarem l'urgència, després, si s'aprova l'urgència, s'ha de votar la proposta. Per un error també en l'òrgan de gestió no se va aprovar l'òrgan equivocat i s'expedient quan teníem l'òrgan que tocava i per això l'hem votat en urgències. El que primer és votar l'urgència de poder incloure l'ordre del dia és sobre l'adaptació a la normativa que ha canviat Diputació de València sobre la gestió tributària i de recaudació per poder adaptar-nos a la nova normativa que va treure Diputació, si no m'equivoco, en el 2017. Per tant, sometem a votació l'urgència del punt de tractar-lo nou. Partit Popular? A favor. Partit Socialista? Passem a explicar l'assumpte. Com acabem d'explicar, és per adherir-nos a la nova normativa de gestió tributària de recaudació de tributs de la Diputació de València. Això ve un poc encomanat per la Diputació, que canvi la normativa, amb motiu que tant els que entren nous com els que teníem ja abans i la gestió en Diputació ens posem al dia en la nova normativa. Per tant, l'acord sobre el primer, adaptar la delegació que actualment té aquesta entitat respecte dels facultats que a continuació es detallen en la nova normativa aprovada per la Diputació, amb l'abast i contingut establert en la normativa local, que no guanyar ella de tots els impostos i taxes que se cobren mitjançant la Diputació. El segon és acceptar les bases reguladores dels serveis tributaris i altres ingressos de dret públic prestats per la Diputació de València, els ajuntaments i altres ens públics aprovades pel ple de la corporació i on consta l'abast, límits, contingut i condicions de la delegació a les quals refereix el present acord. Tercer, el present acord haurà de notificar-se a la Diputació de València a l'efecte que es procedís que donar compte al ple de la present votació es publicarà en el butlletí oficial de la província de València per al general coneixement. I és el tercer i últim. Per tant, sometem a votació i si hi ha alguna observació o comentaris. Partit Popular? A favor. A favor. Partit Socialista? Sí, també a favor. Molt bé, gràcies. En aquest cas ja podem activitat de control. Són 4 punts de dació de compte. El primer és dació de compte del període mitjà de pagament del tercer trimestre. Alguna pregunta, alguna observació? No? Quart punt, dació de compte de les línies fonamentals del pressupost corresponent al exercici 2021. Alguna observació, pregunta? Tampoc? Dació de compte període mitjà de pagament segon trimestre 2020. Mateix, igual? Res? I dació de compte de resolució d'alcaldia de la 475 a la 663 i dació de compte dels acords de la Junta de Govern Local del 2 de setembre de 2020. Alguna observació? No, ninguna. Així que ja arribem al punt 7, que és per preguntes. Abans que comenceu, sí que em
com que avui hem tingut una videoconferència en el Departament de Salut Xavier Antient per a la comarca de la Costera, primer que ens explicarà breument com està la situació de d'avui i finalment Bueno, pues voy a conseguir que tener la reunión, entonces saben exactamente a día, no acabo de los dos, podáis, bueno, cuando echan la lista que os han pasado desde el laboratorio, así en nuestro doble ya 14 casos, que ya hemos oído en Vindre el año pasado con la cosa va a comenzar, pero eso vamos a seguir a actuar antes de que el laboratorio era mes. Per tant, tenim una incidència acumulada de 492 a 61. El tall més o menys, per que feu una idea, el comencen a posar un poc, a donar-lo com a roïn, a partir de 250 és quan ja comencen a dir que estem quasi el doble o el doble, podríem dir. En vistes, jo penso que en vistes aquí puja, perquè encara queden encara que queden pendents dels possibles brots que hi ha per ahir. I després, si per informació de vostra, si l'índex acumulatiu de la comunitat valenciana està en 242, que també hem dit que està alt, i el del departament nostre de Salut Continent està en 282. És a dir, el departament també va fer un poc, però ha tornat a pujar. I si voleu, en principi, nosaltres, jo he dit la meva opinió, pense que es va un poc lento. No sé si coincidís perquè del poble o què, però clar, esta setmana, per exemple, el dimarts és festiu, no es programen PCRs, dissabte i diumenge tampoc se'n programen, així acabem divendres i ja no se'n programen. Jo he preguntat la possibilitat de fer alguna vesprada o alguna cosa i m'han dit que sí, realment hi ha un brot que es pensa que Salut Pública pensa que és un brot prou considerable, que sí que necessiten aixecar. Sí. Jo he dit això, pensé, vale que sí, després van dir, però és que són 7 dies, sí, són 7 dies, però n'hi ha, per lo que estàs veient, n'hi ha gent que sí que guarda el seu confinament esperant una tercera, però n'hi ha gent que no. Entonces, pues molta informació, és molta cosa de també la persona, de la població la que tenga que autoconfinar-se en aquest. Però bueno, estem nosaltres en seguiment en el centre de salut, la metge cada volta que hi és positiu algun símptoma que és d'antigen o de PCR no ho comunica. Però perquè va ser dimecres no m'ha descordat, ja no sabia quan. I avui podem confirmar que han sigut 14. A ells és així com que ahir havien sigut 13 positius i avui 1. Però nosaltres que estem en contacte amb el centre de salut han sigut des del dimecres. Dimecres van ser 7, 4 per test d'antigen, que són gent que van símptomes i fan ter, i 3 per PCRs que s'han fet el dimecres. I ahir van ser 7 i 4, ahir van ser 4. Entonces sí que, comptant el que nos diuen Pablo i el que van dir avui, pues sí que coincidís que són 14, ahora sí, en actiu A. La previsión es a más. La previsión es a más, pero no solo aquí. No, sí, no, todo el departamento de salud y en la comarca. Sí. Yo espero no arribar con una tarjeta, pero sí que han fet el comentari que són pobles hipotecas, la gent es relaciona molt i per això jo he acordat ahir per la saben que per a mi serà un problema. Al ser que des de migdia acabem, però si farà falta fer alguna vesprada, jo penso que s'hauria de fer en casos concrets, però bueno, pareix que la cosa està prou controlat, perquè per exemple les classes sí que hi ha 2 xiquets, ara m'han enterat que són 3, 2 de la mateixa classe, i no s'han confinat. Nosaltres també el que va parlar, i és perquè Salut Pública no considera brot. En una classe que són 9 anys, 9 anys, és perquè van amb mascareta i estan en distància, per tant no es confina, i la de 4 anys no es confina perquè es diu bombolla i agafen les 48 hores abans al tender positiu. Sí, perquè no tenim símptomes. I caia en cada setmana i entonces no han confinat res, però a mi m'han dit que hi ha, que és el que també he comentat, la voz populi que dic jo, allà tenen xiquets els símptomes de la classe ISA. Estarem molt alerta i si nosaltres acabem en algun, doncs mirarem. Serà informació que podem donar. Sí.
No, en relació a això, no, l'altre fa és que tenim pensades les mesures que marca el decret el dimecres. Per tant, sempre marcàvem 250 d'incidència acumulada per habitant. Però fins que no hem arribat ahir no el vam prendre, no sé si l'he obligat, bueno, li vam passar al grup de portaveus. I, home, el que no sabem si van a ser efectives o no, esperem que siguin efectives, també és un poc d'atenció a la població perquè prenguin consciència de que la cosa no està clara, que està complicant-se, i si la cosa es complica, s'ha de donar efectivitat. Es poden arribar a tancar totalment les instal·lacions. De moment, com que els positius de contacte o els brots, per dir d'alguna forma, brots, no han sigut en cap activitat física, per exemple, no han sigut en l'Ajuntament, en l'escola no s'ha sigut una obra fora, tampoc no tenim l'escola, no tenim competició de l'escola de moment, creguem que aquestes mesures no eren suficients. Això, i sí, d'ací 10 dies tornem a sentar-nos, si cal posar-me aquestes coses podrem, i si no, doncs les llevarem. Però ben descomplicats. Ho valoren també en nivells. Sí, a nivell de la de 0 a 3. Si queden... Els van també segons les diferents dades de fons. És a dir, molt plegats que hi ha moltes que consideren la incidència comparativa. La tendència se va posar a baixar. Després també hi ha un altre que és a major de 65 anys. La incidència però a major de 65 anys. Divideixen en els tipus de població. I també el que han dit és que va canviar els rangos d'edat per el qual són cada volta més. La setmana 48, si no recordem la setmana 48 que és? Fa 2 setmanes. Fa 2 setmanes. Fa 2 setmanes tenim la incidència menor de 65 prou alta i la major de 65 està en el 65. Però dins del departament, aquest és de tot el departament de salut, seria on tinguem. Fa 2 setmanes la barra més gran estava en el rango d'edat de 45 a 59 anys i se continua elevada, però ha pujat molt la de 30 a 44. I ha pujat un poc també la de 60 a 74, però es veu molt clarament que són els rangos d'edat on la gent es mou, són els que pugen. Però vol dir que és la tendència o és el que tinguem a la xarxa? No, són el que tinguem Això no venia. Però les barres... Sí, però tenen 3 o 4 indicadors que marquen el nivell d'alerta. No és només la incidència acumulada que té la Generalitat. Un d'ells és per edats, si la gent major, la tendència, si la tendència la mateixa és de pujar, perquè clar que hi ha PCRs per fer, hi ha gent que ha donat positiu. O sigui, clar, ells consideren que la tendència és de pujar. Igual pot ser la setmana que ve ja no se fan PCRs perquè ja ho ha detectat tot, o queda una poqueta y la tendencia es de bajar. Es un desde Pues la media de Valencia es de 200. La media acumulativa de la Comunidad Valenciana es de 242,96. Y aquí estamos rozando los 500. Y aquí estamos en 492,61. Sí. Son 14 casos que puedes pensar que son pocos, pero somos pocos habitantes. Y como se hace cada 100.000 habitantes, La proporción es alta. Sí. Por eso nosotros hasta ahora estábamos en 7, 8, 9. Porque mientras uno salía de nuevo, otros se daban de baja, ahí de alta, ¿no? Sí. Entonces sí vamos manteniendo. Pero ya el viernes, solo el viernes creo que fueron 5, me dijo Amparo. Y ahí ya fue cuando nos sentamos el sábado porque ya... Y efectivamente, el lunes creo que fueron... Yo me enteré de 4 el lunes. El miércoles me dijo otros 7, 4... Pero el origen no es un poco solo. Por ejemplo, hubo un comentario también que uno de los contactos que pasaron el lunes, uno de los positivos del lunes, los contactos se ve que era una lista que quedaron filtrados. Entonces, vas a buscarlo en la página. Pero cumple, pues se ha adaptado. Sí, sí. Pero bueno, De fer recordatoris prou sovint de la situació, recordatoris perquè que la gent no perdi aquest nivell d'alerta. Existir por el WhatsApp y el... Así también es veritat que no hi ha ni una persona que ja va passar el cas greument. Per això no La va cita ser. a la desconfiança Tinguem una persona de 96 anys positiva, no? Està en crisi. y lo que pasa es que no se habla porque realmente, gràcies que nos enseña todos los sabéis, pero si tú ya tienes que ha pasado por el
ha passat malament Sí, i que això encara, passa, per sí, exemple, sí. no tenen un plat de gust. Hi ha gent que sí. Entonces, jo penso que si la gent sabera això, no sé, com algo que se pot passar. a mi també és un poc més de compte que sí que pots llegir-ho, però no cada... Si no tens prou, òbviament, és una persona que va de patir. Però bueno, sí que perquè ells recalquen molt, des del Departament de Salut recalquen molt en que informació a tot Portugal. Molt bé. Com diu? ¿Empiezas tú, Alberto? Vale, pues si vos parece comenzaré yo y seguiré Alberto, Julián y Pablo. A veure, en quant a les propostes de les associacions del nou edifici per a construir de la donació de José Luis, tinguem en compte ja el concurs de projectes que va fer en arquitectes locals que vam comentar, o està prevista alguna cosa? Sí, no, la pròxima acció era puntuar nosaltres que les tinguem en Excel, era puntuar-les entre tots. Les puntuarem entre tots, així s'oferirà els criteris més prioritaris. Però no separem sense convocar. De forma convocar-la, perquè sigui més àgil, perquè si vostè per a convocar, es lliguen, marcant que s'ha de poner, doncs ens sentem una reunió informal, puntuem i a partir d'ella encomanem el projecte. Vale. Després, quan en l'anterior ple vam demanar l'informe de les obres del poliesportiu i volem saber si estava ja algun redactat o el que vam comentar. Sí, però vam comentar que no sé si al final li van donar l'accés a l'expedients. No, vam quedar en que o bé una cosa o bé l'altra. No, em donarem accés a les expedients, així no tens tota la informació. I després, quan vulguis ja, ens sentem en els tècnics, que són els que més controlen l'assumpte l'aspecte més tècnic, i feu les preguntes que vulgueu. Però donarem accés així més ràpid i més fàcil. Vale. En quant al pla de compostatge que teníem així al poble, volem saber quants veïns s'han adherit i si continua ara mateix en funcionament. Els veïns adherits no saben la xifra exacta, per això porta el consorci i sí que està en funcionament. Continua en El funcionament. que no sé si a mi la pandèmia el tècnic visita, jo sí que anteriorment sí que he visitat les composteres i a la gent i ha donat a veure si està fent bé, si està fent mal, a donar consell, sí. Vale. Després, hem trobat una pèrdua d'una subvenció de 4.500 euros de Sí. diputació Sí. per no aportar documentació a temps. Sí, això és una subvenció que havíem demanat per a participació ciutadana en la resolució de concessió, que era pocs dies abans de la data de límit de justificació, anunciava un allargament del termini de justificació. Però en la llei executiva deia que l'allargament és només per a les empreses privades, perquè això era per a ens públics i per als privats. No es van donar compte que l'allargament del termini era només per a privats i nosaltres vam justificar tard. Inclús l'empresa que ens va preparar el pla també ens va dir que s'havia allargat el termini i ningú va donar compte que era només per a les entitats privades. Vale. Després, en l'últim Consell Agrari que vam tindre, crec que va ser en juny, si no recordo mal, vam comentar el tema de redactar un borrador d'un conveni de les bonificacions possibles aplicades als llauradors. Sí, i això són les bonificacions que vam portar en el ple anterior, de cooperatives. Vale, no sé. doncs considerem I si són les que legalment podrien fer-se. Vale. I està prevista la informació de les Sí, quan convoquem el Consell Agrari informarem de les bonificacions. També, si vols, també t'informe que ens hem contactat el secretari del POU de Sant Isidre per comentar allò si es podia fer aquest punt de recàrrega d'aigua o de càrrega, m'han dit. I que no hi ha problema, hem de quedar amb ells i veure el lloc adequat. També analitzarem en quin punt i si és viable o no viable per qüestió de si val la pena, si van molts a carregar un plegat, això m'ho hem de deixar. Vale. Després de l'informe que vam demanar també del tècnic
sobre les reparacions realitzades per la borrasca Glòria, que vam Sí. veure a l'anterior ple, si Vale, i si- es contempla... Sí, també de l'annexe de l'expedient. És de l'expedient 393 del 2020. Que donarem accés a l'expedient també. Vale. Després, en quant a les obres del teatre que estan realitzant-se mensualment, cada X temps, Sí. i el seu cost, és viable mantenir com a despesa ara mateix conforme està la situació de l'assistència? Normalment, tots aquests teatres són de la subvenció dels ART. Vale. Que Es són contemplen tots els temps? aproximadament 12 milions. La cultura és prestigiable. Vale. Sí, no, clar, ho dic per la situació que tenim ara, que com està el tema com està, tampoc sabem l'assistència de la gent. Però es guarden les mesures de seguretat i Sí, si només- has anat a dir, si has anat a veure alguna obra de teatre, et donaràs compte que es guarden les distàncies, que estan els... Sí, sí, me referia per... Me referia a- totes les despeses i... fácil guardar las medidas. Claro. Sí. Sí, no, això tenia clar. No puedes dir, no No deia és un missatge de gent que assistia normalment, la gent és la mateixa pràcticament, la que assistia abans a la que assistia ara. Vale. Pràcticament la mateixa. I per almenys també jo penso que només un poc de poder així, no sé, allò que és més municipis. Sí, sí. Vale, i després, per a finalitzar la nova aportació, quan al portal de l'Ajuntament, de la pàgina web, en el portal de transparència no el trobem actualitzat i trobem a faltar les actes dels plens, el període mitjà de pagament i remuneracions i expenses, entre altres. Demanem que si es pot tenir en compte per a actualitzar-ho. Sí. Es pot posar tranquil·lament, no? Hasta que vean el periodo medio de pago sí que está, ¿no? No sé, la veritat sí. Ho reviseu. Vale. I el que no estiga, pues ho fiquem. Vale, perfecte. Pues per la meva part, ja dono pas. Sobre yo, la primera pregunta es sobre el tema del trinquet. Sí. Va a comentar en el ple que se ve bastante igual, pero el cargado, el pozo de través y todo, Sí. y no vi que parlaria porque era una cosa que no era arreglar. Sí, estem en conversa amb la Fundació de Pilota Valenciana perquè siguin ells que gestionen el trinquet, per les partides de professionals de divendres. Estem en conversa amb ells, que no s'ha tancat del tot. La idea és aconseguir que gestionen la fundació, que l'entitat de joc professional, la que pertoca pràcticament, que gestionen el trinquet. Ells ja decidiran qui és el trinqueter i qui no és el trinqueter. L'altra pregunta és, fa temps que el Consell Esportiu va tractar l'organització i distribució de les noves instal·lacions del poli i jo volia saber com està la situació, si està parat, si esteu fent alguna cosa. De les noves instal·lacions... Sí, el disseny del el cantó, el disseny del polideportiu. Sí. A veure, això, tu has estat en totes les reunions. Però dic, ara de moment està parat, no? Sí, això pertoca ja encomanar un projecte. Toca això ja. Tocaria això ja, ja que estem tots d'acord que això és el que vulguem, tocaria encomanar un projecte. Sí. De manera, estem barallant la possibilitat ja de fer un consell esportiu perquè ja tenim diversos punts de l'ordre del dia per a tractar i un dels punts a decidir. És que, a veure, aquesta pregunta perquè està bé. L'escola de Pilotó, la xiqueta, està portant a la xiqueta a campionat de cantó, campionat de guangó i de traves i Estem curtint d'instal·lacions. no tenim instal·lacions per a poder entrenar. I el que dic jo és que este dimarts passat, Sergi i Felipe va ser campió de guangó en un campionat. Entonces, si diem que sí que gestos destaquen en això, que estan destacats en el sentit de i no es tenen les canses que toquen, doncs al final se queda. Sí, de fet, la prioritat, dins del disseny inicial, la prioritat seria un frontó. En Robert ja ha contactat, sabem més o menys que un cost pot ser entre 120 i 130.000 euros un frontó. I si el frontó
para temes professionals, tinguem les mides, seria un frontó menos de 25. Els professionals diuen que no fa falta 25 és per professionals, però així no van a venir les partides professionals totes les setmanes. Per tant, algo un poc sobre 20 metres creuen que seria adequat. I si jo prioritzaria, una vegada fet el projecte del disseny, la primera instal·lació, el frontó, perquè és necessari. Hem fet créixer l'escola i ara estem curtes de recursos físics d'instal·lacions. I jo una de les propostes que... Van tenir una reunió en l'octubre per als 2 o 3 mesos. No, també per allò. Es van proposar que entraren a veure la reducció del col·legi i que ells ens digueren si podia ser accessible. Fent una xicoteta millora, perquè va ser algun escaló que s'ha soltat, algun llibre que pareix que estiga, no estigui en condicions, i estem en ixes. I nosaltres la vam veure que podria ser que... Ens ho tenen que entreu i valoreu, i si és necessari, si s'ha d'invertir una xicoteta quantitat en preparacions, per a Se fa la cosa per poder entrar això està mentre vinga el que està ahí. Pues una de les propostes que Joan és el que era One World, sabeu Sí. és habilitar en el poli, si se pudiera, perquè jo partida vaig anar a la taula del banc i fins en el pavelló, habilitar la paret i marcar en terra si se podria, perquè no crec que pot arreglar això. Per almenys crec que... No, sí, inclús vam estar valorant de fer una part, està el polígon industrial, aquesta pista patinatge, de poder fer una paret de roc, però quan vol només que necessita un frontis, no necessita res més. Per exemple, per fer una paret ahí té els seus riscos. També fa molt de pau que els xiquets tenen que travessar la carretera i això ja sempre ens fa parar moltíssim. Sí, per això dic, Alberto, jo a la missa vull anar allí practicant. Pues sí. No, això li dic a Robert que ho estudien. De fet, dins del pavelló sí que es va mantenir un frontalet. Dins del pavelló, el reforç terrenal. Ja te dic, l'altre dia vaig anar també amb el banquer. Aquí en un pavelló, en una paret, no sé de què estan feta, de marea o quadur, i marquen unes línies internes. Sí, no necessita molt un frontis i una solera. Una pregunta és que estan dient que en el parc de l'escola està un poc deteriorat. Hi ha alguna papera que s'ha arrencat i el que són els clubs i això estan un poquet obsoletos, s'han trencat el que són papallas que avui i això. I vull dir això que si esteu això en compte i si va a reparar o... Sí, direm que... Sí, el que pot reparar no ho repararem. De fet, el dia va reparar un perquè va trencar i tallar molt i el va arredonir. De totes maneres, quan remodelem el parc, posant tots els jocs nous i posant jocs adaptats a xiquets que puguen tindre alguna diversitat i per més minuts. Jo que això simplement perquè veig que falta també el mànic o però són els jocs d'adult, del tercer grup. No, el columpio és de xocotec. No. Crec que referir als grans. Doncs anirem a veure què li falta. Otra pregunta és que no sé si s'ha donat compte del depòsit de la Sagrera de les faltes produïdes que està arrossegant el del terreny, no sé si ho passa per aquí. I és això, a veure si teniu en compte. No, perquè això porta a fer massa tot. Antes de la cadena o després de la cadena? Després de la cadena. És antes d'acabar el que va ser la pedagogía. Entonces Està arrossegant per aquí. Ja sé lo que dius. Enfront de la porta, de la reixa. De moment encara no és una foto que em digui, però... Pujar a José María. Un pujar a José María. I l'altre és la vorera, és una vorera en el carrer del Mató, la de Maria Ángeles la de la Sí. És que l'altre dia vaig pensar jo que passava una dona per ahí i va caure en bar. Saps? I hem veure si això se podia reparar o arreglar perquè... Però la de xàrter? No. La mare de Tomàs, Sí.
Ah, bueno, ya, a la plaza sacada. En front del parque. L'accés de la cotxera. Ahí cuando L'accés de la cotxera. sí, ahí cuando tenía el pelo allí, pues sí que estaba ahí sí el prèndix y el escalón era ser famosa, que no està, i allí hi ha uns escalons de cima i està fet de formigó i que quan plou s'armanda. I la tenia sense córrer, volia que tiri la teva cosina a la carremaca allí. Sí. También se puede. Entonces, de ver si eso se puede parar, por lo menos. O ja que estiga tot al mateix nivell. Si no el gasta, però... Es que no va a La normativa no, de voreres i de més, però aquesta vorera treballa molt de temps. I la nova, això no estarà actualitzada a la nova normativa. Perquè, clar, sí que és de veres que hi ha aquests desnivells i la gent major no es dona compte i fa un pas fals i balla. Ho realitzarem, però hi ha moltes així no coses. Però això sí que... Y cuando Pues mueves no había el principio. tiro pasar y salvar. Y tú cartas un poco de reflejo, pero a mí lo que me ayudó para ver Si es voreres, el tauler que té caber és un tauler en figures d'estes redons, perquè a més de que puguen passar els invidents, puguen palpar els redons. I això redons no s'esnaven. La reparació és canviar el tauler. No és una accessibilitat, és l'entrada a la cotxera. Sí, però ara pendent. Ja, però potser ja no es necessita per a una instal·lació industrial, igual ja toca posar la matèria. ahí sería por orden y ya está. Són l'arquitecte i que diga, això és el servici. El tècnic. No. Vale, pues Sí. yo quería, yo preguntaría varias veces si lo habéis contestado, pero insisto en la iluminación de los IASMARs. Me habéis dicho ya que está aprobado, que Sí, pues está- se está redactando el proyecto. pero estamos ahí meses y meses El proyecto. con una avenida a oscuras. No, yo no diría, Alberto, no son menos, son años. La carretera está a oscuras. Son años. las rondas No son menos, están son años. oscuras, pero Se está redactando el proyecto. años de que llevamos ya 2 legislaciones del PSOE. No, no vull estar, no vull estar. Dos i mig encara no arribat. No, sí, però a veure, nosaltres no tindríem cap a ningú, eh? És que jo dic que se està redactant el projecte, no t'ha dit que se està redactant el projecte. Tenemos esas calles oscuras y es que no se ve. Es De que todas maneras, para el próximo pleno se apunta la obra. la voy a hacer. Sí, porque Sí, no sí, estará. sí, sí. Yo voy a insistir. Y te contestaré. Bueno, sí, Bé, igual el projecte ja està acabat. Bueno, a ver si lo tenemos adelantado. Quería también comentar, como sugerencia, qué pasaría, es que me estoy dando cuenta que en la misma calle, es la que más os cuento yo, la Usierna, se utilizan recursos municipales de limpieza, de barrendero constante. ¿No sería posible ponerle ahí 4 pinos y cortar esos árboles? Simplemente barriendo hojas diario, es que son siempre. A ver, las hojas caen en todo. No es todo baño. Pero no es una caída como para decir un caqui tira la hoja, la barro ya no está. Pues ahí es meses y meses y meses barriendo hojas. Y si llueve eso es brutal, ¿eh? Ya no te digo Podríamos retrotraernos a la pregunta anterior. Esa al final se decidió un arbolado que ha dado el resultado que ha dado. En su día se decidió. Bueno, pero te podría decir lo El mismo. primero, eso te digo, Sí. yo te contesto. De la primera fase no has dicho nada, porque sí que se actuó la primera fase recortando los árboles, vale, falta la segunda fase. Y el dilema está ahí, que si se cortan o no se cortan. No contemplamos la opción de cortar. Igual contemplamos la opción de una barrendera automática que pueda hacer esa tarea cuando la hacen 2 personas. Pues Igual nos resulta más económico Y por todo el mundo. y por todo el producto. Entonces, estamos ahí. Es que yo creo que Igual la segunda opción es más económica que la primera, la de cortarlo todo y tener toda una avenida 2-3 años hasta que puedas hacer una sombra como debe, pues sin atorno. Igual el comprar una máquina de estas automáticas resulta más rentable. Es que solo con los recursos que se come esa calle lo veo una barbaridad. Es que están empleados ahí prácticamente a diario. Estamos en esa. Vale. Después, siguiendo con lo de la iluminación, el cruce de bandera valenciana con Usías. La
hay más ubicaciones del pueblo que necesitan mejoras. Bueno, pero como la calle se integra, Alberto, dentro de ese trozo se cruce. el conviene que es que es més gran, doble. No, hombre, estamos, pero que cuando es que justo ahí, Sí, sí. cuando baja la bajadilla Sí. y giro como si me meto al garaje Ujú. y otro está para ir hacia el colegio, nos quedamos en que si pasa tú, que si paso yo. O sea, no sé si me explico Sí. el giro que hacemos. Entonces, ahí es un punto. Un poquet crític. Que realment en lo de l'accessibilitat que anem a acabar, ahí van resaltos, que va a minorizar-se la velocitat. Los que van con el carrito también en el alto de la acera, en el paseo, Sí. ahí salto escalón, cruzo, subo. Sí, tot això l'accessibilitat s'ha regulat. Es la otra. L'accessibilitat s'ha regulat. Después, ahora ya dos sugerencias. Esta, yo sé que Julián también lo apoyó. Cuando vamos hacia el BOI, ahora ya salgo del pueblo, Sí, això ho portarem en el pressupost nou. Cuando vamos hacia el BOI, ahí eso no es un camino. Eso es la carretera Valencia. Eso van a 100, de 100 para arriba. I va dir que en el pressupost del 2021 hi ha una partida xicoteta per a fer resaltos per a reduir la velocitat. Exacto. Sí. Y también aprovechando, ¿sería posible poner 4 farolas de Genovesa al BOI y como que conectarlo con el pueblo a efectos de que esté iluminado? N'hi hauria de veure la despesa. A dia d'avui és més fàcil perquè pots instal·lar fanals que van per panell solar. Són uns 2.000 euros cada fanal, són uns 2.000 euros. Això seria possible, però clar. No sé si m'ho està enviant el pressupost. Però és una bona opció. Pero hay mucho tránsito ya, y yo creo que está viviendo mucha gente en Pino Grande y al pueblo. Però per lo menos des d'entrar un No lloc es mala idea. i sobretot en els punts d'encreuament de camins. O sigui, en Biscat igual que Teixina. Eso hubiera 4 puntos de luz ya. Y luego he visto también, que me parece una idea acertada, en Lugar Nuevo han iluminado la conexión del pueblo con el cementerio. Sí, no, però això és el preu que vaig preguntar al de Gaudi. Què vol apretar? A uns 2.000 euros cada. Sí, uns 2.000 Pues euros. la conexión desde el pueblo hasta el cementerio, sobre todo cuando hay enterramientos ahora en otoño, que la gente vuelve tarde y no se ocurre. Però sí, el cementeri de Llavors també és prop del poble que no la farem. Así que lo mismo. Ponerlo demasiado, pero por lo menos una pequeña conexión. Esa sí que es para que va todo. Sí. Bueno, jo crec que seria més prioritari el boi i tal, no? És més prioritari. Jo començaria per el boi i tal. Lo del Alboy, la gente que viene a andar la noche y te viene uno a 100, 100 y pico por el camino, te asusta. Sí, la moto que a mi està estret, no vaig ampliar-lo, perquè és un xalet Estás con i està la calle complicat. de los chalets y asusta. Pues mi aportación. Moltes gràcies. Julián. Quería hablar en relación con si habéis hablado ya con Pausa por el tema del convenio. No, perquè com s'ha topat no he Pero comentat res. ellos siguen siendo. No, ells no han tornat a vindre res. No. Ja no han tornat a vindre. Per això, el moment que replega la cosa, ¿Y cuántas veces han venido? van vindre dissabte i diumenge, ja no han tornat a vindre. No han fet més ús de la Pero unitat. que sobre todo la pandemia. De moment no, hasta que no es normalitzi la cosa. Alguna pregunta més? M'agradaria informar-vos també, ja que estem ja aprofitant, de les apliques d'empreses autònoms, les peticions que s'han fet. Per al material Covid hi ha 22 peticions i per a les despeses corrents hi ha 33 peticions. Calculant que a part l'institucional màxim són 26.400 euros, fem llum de 65.000 euros que havíem previst. És el que n'hi ha, és la gent que ha volgut demanar-ho i de moltes peticions, de moment només que s'han agregat una, però una qüestió. Estan a taula de llei que estan en Google, però volia informar-vos de com està aquest procediment. I que ara que ve tinguem que tornar a treure. En funció d'enguany, les peticions i els diners que visquen, pues ja pressupostarem l'any que ve. Perquè inicialment tenim 450.000 euros per l'any que ve, però igual ens quedem més allà, no sabem. Tenia apuntat per si em pregunta i pues ja que informem. Val?
si no hi ha res més. També el pressupost, ja estem quasi al procediment final. Si voleu aportar alguna cosa, us admeto un correu i un WhatsApp. Si voleu fer alguna cosa, si per favor, així ho actualitzem. I la idea és fer-lo abans d'engegar l'any, no sabem si donar temps, perquè al final l'any s'acumula tot les justificacions, no sabem si donar temps, si no serà a principi d'any. I això. Doncs res, si ens vegem abans de Nadal, vos felicitarem, i si no, vos felicitem tots i a totes el Nadal per avançar. Moltes gràcies a tots i a totes.